tots i totes aquí al sofà, que ja és Rient, és l'episodi 8 de la primera temporada. Avui fem com sempre, parlem una estona amb el Benjamí, ens explicarà unes quantes coses, ens explicarà com muntar internet. Després obrim el torn de preguntes. Si algú vol fer preguntes, doncs que demani el torn i li obrirem el micro. Només que posi una nota al xat i diem, ei, vull preguntar, o només que apunti el tema del que vol preguntar, i jo al final li cediré la paraula i el Benjamí parlarà amb la persona que es podrà adreçar amb ell directament. Bé, el Benjamí suposo que molts de vosaltres el coneixeu, pels qui no el conegueu. El Benjamí és informàtic, és empresari, és divulgador, ha tingut càrrecs polítics, és un tecnòleg mallorquí, però la definició que millor l'escau, el que es fa ell mateix, és de vitòleg tecnooptimista. Té entrada a la Viquipèdia, de fet, tot això que estic llegint ho he tret de Viquipèdia. Per tant, és d'aquestes persones que és prou il·lustre com per tenir una entrada a la Viquipèdia. Des del 83 que està amb això de la computació, mira, vam entrar junts, i va participar a la creació d'un dels primers proveïdors d'internet a Catalunya. Per tant, això de com crear internet, com muntar internet, que ja sabeu, aquestes sessions del sofà són eminentment pràctiques, doncs ell ens en pot explicar una mica. I parlant de muntar, el 2005 va cofundar una web que segurament molts de vosaltres l'utilitzeu encara, que és Meneame, aquest portal d'agregació de notícies que té molta popularitat. La seva carrera de vitòleg inclou també la participació en mitjans, que encara fa, la Televisió de Mallorca, Ona Mallorca, Mediterrània, El País, Ara Balears, IB3 Ràdio, Scàner FM. Ha produït el programa Mallorca en xarxa durant anys. Actualment també col·labora en diversos mitjans. Tenim el plaer de col·laborar amb ell en el Via Empresa. Us recomano les seves columnes al Via Empresa. Com us recomano també el seu blog, el podeu trobar a blog.benjamí.cat. Allà també hi trobareu un enllaç al seu podcast, que val molt la pena també. El podcast és la ràdio com abans, és una persona parlant del que sap. Fa molt bo sentir el Benjamí parlar del que sap. També ha fet feina a universitats, s'ha dedicat a la docència, i del 2015 fins a mitjan del 2019 va ser director general de desenvolupament tecnològic del govern de les Illes Balears. Actualment és a l'atur i per això pot dedicar molt del seu valuós temps a cuidar dels seus fills, a cuidar del seu blog i del seu podcast. Feta la presentació, us deixo amb ell, li llanço una primera pregunta per començar, per obrir el tema, i la primera pregunta que m'agradaria fer-li és si internet és el futur. M'agrada que me facis aquesta pregunta. Evidentment, sí. I encara està tot per fer. Aquesta és una de les coses que més m'agrada d'internet, que està gairebé tot per fer. I sobretot ara ho estem veient aquests dies, com internet està canviant a mesura que ha anat apareguent més gent. Normalment estàveu més ocupats amb el món analògic, doncs estem fent coses que no havíem fet durant molt temps, encara que ho teníem al nostre abast, que són les videoconferències i això de tenir imatge i per poder tenir millor veu em van regalar un micròfon i em vaig complicar la vida muntant-me un petit estudi aquí per endollar el micròfon, que no és trivial. Hem fet coses amb la xarxa que no havíem fet mai. Llavors, la tonteria aquesta que diem sovint de que internet és el futur, possiblement és recurrent i és una broma, perquè no, perquè és el present i és el futur al mateix temps, perquè hi ha tantíssimes coses per fer que no ens les acabarem. De fet, és una llàstima que vagin passant els anys i que ens anem fent grans i que segons quines coses, doncs és allò que diu l'avi de la competència, això jo ja no ho veuré. Sí, és que jo és un tuit recurrent que faig, això que internet és el futur, i van sentir la gent de Twitter a sobre dient, no home, però és que internet ja és el present, però com pot ser que una persona com tu encara vagi dient aquest clitxer, vagi repetint aquest clitxer, aquesta tribu urbana que no entén la ironia als mitjans socials, no? I llavors la meva... No, i que a més, la pregunta és la mateixa. És com aquell professor que era tan bo
que cada any a l'examen la pregunta era la mateixa i el que canviava era la resposta. I és això, la reflexió que fes tu ara, no? Internet és el present, no? Llavors, la pregunta següent és, si internet és el present, què és el futur? Perquè, clar, ja teníem clar que internet era el futur, però ara ja no, és el present. Aquests dies ho hem descobert, no? Amb aquesta immersió digital que hem fet aquests dies. Ho hem fet bé, això, aquesta immersió digital, aquests dies? Ho estem fent bé? No ho estem fent bé, però n'aprendrem. De fet, no hem fet bé gairebé res a la xarxa, sobretot al nostre racó de món. Ens hem passat molts anys dient, per exemple, que això de comprar per internet era molt perillós, que podien robar les coses amb la targeta de crèdit, que no podies tocar les coses, i mentrestant teníem des de l'any 90 i poc amb el senyor Bezos perdent pasta i provant coses i provant. A l'any 2002 comença a tenir els primers beneficis, que de fet vaig fer l'exercici de cercar El País, que és el diari que tenia el Ciberpaís i que era una mica més tecnològic, també ho era el Mundo, però vaig buscar El País. Notícies d'Amazon des de l'any 2000 fins al 2010. Gairebé no n'hi ha. I les que hi ha, moltes són negatives, i en algun moment hi ha, en el 2002, que ja comencen a guanyar diners, i diu, sí, però allò estava escrit en registre, ja ho veurem, això cap on anirà. Intentaven explicar que ha estat una casualitat, això de que guanyi diners. I en aquests moments tenim, per exemple, prohibit Uber a moltes ciutats. Quan Uber fa ara un any, el segon trimestre de l'any 2019 va perdre 50.000 milions. Va dir que en continuaria perdent milions fins a l'any 2021 i només va perdre un 13% a borsa. I aquests dies de crisi dura, Uber ha caigut una mica, però s'ha tornat a recuperar i va pujant, va augmentant. I nosaltres aquí, a les Illes Balears, per exemple, no el podem contractar i està vist com una companyia de taxis. I tots són crítiques cap al model d'Uber. Només veiem la part negativa, la part que estan utilitzant a gent que li paguen poc per portar un cotxe. Només estem insistint en les qüestions negatives i no ens n'adonem de la mateixa manera que Amazon de cop els darrers 5 anys ha transformat molt el comerç en el nostre estat. En el moment en què arriba Amazon, el començament també és lent, però els darrers anys és un festival. Trobes a les empreses, abans, quan anava amb una empresa a fer feina, a recepció estava ple de caixes d'Amazon. Quan a l'any 2008, me'n recordo que quan em vaig mudar a viure a l'Aró i anava a Correus a buscar les meves caixes d'Amazon, de tant en tant em veia una altra i pensava, qui deu ser aquesta altra persona del poble que compra a Amazon? Això l'any 2008, no? I ha passat tan poc temps i en aquests moments tothom, en aquest moment de crisi en el qual s'està veient la importància de vendre a distància, encara ara l'està veient malament. Com és que Amazon m'està deixant, li deixen a Amazon que em porti qualsevol cosa, em porti electrònica, em porti històries que no puc comprar a l'Alcampo o no puc comprar en una botiga del meu poble, que està tancada? Doncs perquè en el món digital és el mateix repartir 1 quilo d'arròs que repartir 1 quilo de frigorífic. I el procés és el mateix, el muntatge és el mateix, i en canvi en el món real no és el mateix. No és el mateix anar a un lloc de frigorífics, tocar-los, parlar una bona estona amb la persona que t'orienta, comprar-lo a internet és una altra història, no? Llavors, quan hem vist que tot això tracta diferent a Amazon, també ens estem queixant. En comptes de pensar, no, ens havien d'haver posat 15 anys abans i ara nosaltres també sabríem com fer-ho, en comptes de fer això, no vàrem fer res, ho vàrem ignorar i ara que hi és, continuarem queixant-nos i a l'hora de plantar cara a Amazon intentem fer el mateix que fan ells, que ja ens porten 15 anys d'avantatge, però intentem fer el mateix que fan ells, i no ens n'adonem que darrere d'Amazon hi ha moltes històries que no només són vendre, sinó que també les devolucions, el tractament que tenen aquestes devolucions, tenen mecanismes per si te compres 3 sabates seguides i en tornes 2, doncs intentar que la quarta que compres ja no l'hagis de tornar perquè endevinin com és el teu peu. Hi ha moltes històries al darrere de com funciona un lloc com Amazon com per ara dir que li vols plantar cara. És molt difícil i hem arribat molt tard.
I no només és el nostre país, és el món en general, perquè les empreses tecnològiques els hi diem GAFAM. I GAFAM és G-A-F-A-A-M, són 5 lletres, són 5 empreses que varen veure en el seu moment la importància del digital, s'hi varen posar a totes perdent diners, fent el que fos durant molt de temps, i ara doncs és això, que només ho van veure 5, només s'hi han posat 5. Així que vull dir que ens haurien d'espavilar molt i ser optimistes, per això dic que soc tecnooptimista, per poder passar tota aquesta cosa en contra que tens quan t'hi poses. Vull dir, en aquests moments a Uber han de ser molt optimistes, perquè perdre 50.000 milions és perdre uns 60 milions cada dia. Això, 60 milions cada dia amb estadis de futbol, que és una mesura estàndard universal, és molt difícil de comptar, però, no sé, la reforma del camp del Barça, aquesta reforma tremenda que es farà, es paga en 14 dies de pèrdues d'Uber l'any anterior. És molt gros el que està passant i jo trobo que no ens ho agafem seriosament. I que això, en el moment en què ho vulguem fer, haurem de ser molt optimistes per passar èpoques de pèrdues, però possiblement d'aquí 10 anys estarem a GAFAM, li haurem afegit una U, que serà Uber, i una altra, una W baixa, que serà Waymo, quan nosaltres aquí no hi estem ni tan sols pensant i els estem prohibint, a més a més. I segurament haurem d'afegir els bats xinesos, no? O sigui, Baidu, Alibaba i Tencent, perquè ja estan a nivell de GAFAM i ja estem veient cada vegada serveis al núvol que estan competint amb els GAFAM famosos. Llavors, el que tu ens recomanes perquè ho fem millor al futur, en aquest futur que també és internet, ho hem d'encarar amb tecnooptimisme, no? O sigui, no ho hem de fer com amb això que dèiem ara, les amenaces, la targeta que te la robaran, aquesta por que ens provocava l'arribada d'Amazon, sinó encarant-ho des d'un punt de vista tecnooptimista. I has dit la paraula Illes Balears i tu vas ser director de desenvolupament tecnològic els últims anys i m'agradaria que ens parlessis com ho veus tu, com ho veuen els illencs, això, com veuen Amazon, com veuen internet, com veuen la connectivitat als illencs, o com es veu des d'una illa, i com es veu tu com a polític o com a encarregat de que això s'encari amb optimisme i amb un futur diferent del present que tenim. A les illes, malauradament, no es veu amb ganes. Fins ara ha hagut molts de beneficis només pel fet que passaven els mesos al calendari i arribava l'estiu. No calia fer res més. Bastava que la Terra continués donant voltes al Sol per tornar a fer negoci una altra vegada i molt, i cada vegada més, i sense mirar gaire prim amb els recursos naturals, que això també és un problema. I ara que hi ha una crisi i que la qüestió s'està posant molt lletja i que una bona sortida seria el digital, tampoc veig que estiguin fent res interessant per aconseguir que el tema digital s'agafi seriosament. Que diguis, no, ara hi ha una bona arrel. Per exemple, a les illes no tenim un I2CAT, que l'I2CAT a Catalunya se n'encarrega de provar la següent passa en coses amb les quals ninguna empresa s'ho mira ni ningú està interessat. És un laboratori. De fet, soc molt fan dels laboratoris. Crec que totes les empreses haurien de tenir un laboratori, un lloc en el qual estiguis preparant la següent passa digital al marge del dia a dia i de tots els directius que tens a la teva empresa, tots els comandaments intermedis, que l'únic que fan és dir que això no se pot i que aquest gurú visionari digital ens portarà a la ruïna si li feu massa cas. Doncs aquests deixa'ls que continuïn ells amb el seu dia a dia. I són els fabricants d'espelmes que continuen fent espelmes, deixa'ls, i tu el tema del laboratori el tingue'l preparat per fer bombetes. O bé perquè veus que les bombetes t'atrauran el negoci de les espelmes i llavors amb el laboratori estàs pensant que no és un tema d'il·luminació les espelmes, sinó que és de perfumeria i interiorisme i que d'aquí uns anys les vendràs a 40 euros als rituals, per exemple. Però tingués un laboratori preparant la següent passa, sigui la que sigui. Això aquí no hi és enlloc
en el món del turisme. De fet, les entrevistes que he tingut de feina amb gent del món del turisme gairebé sempre és el mateix. Tot això que dius és molt interessant, la teva visió és molt interessant, però de moment ja te trucarem perquè de moment això no tenim un lloc, no tenim pensat fer tot això que dius. Passem amb molt menys. I aquesta mateixa actitud també és en el govern, degut a això, no? El vici que hi ha de que cada any vingui moltíssima gent gràcies al turisme i no hi ha la voluntat clara, tampoc ara amb la crisi. Veig que s'estan parlant molt d'un futur donant molt d'èmfasis a l'agricultura i no, tampoc possiblement l'agricultura, per molt important que sigui, no és el futur i menys amb unes illes amb un territori tan limitat, que aquí els tractors aquests moderns se'ls arrenques i quan poses segona ja estàs a l'hort del veí. Possiblement costarà molt també l'agricultura, però me fa l'efecte que estan tirant cap a allò que es coneix, que havien fet abans de tenir el turisme. Agricultura, doncs tornem cap aquí. I no veig que es facin preguntes importants per passar cap a una altra cosa d'una forma decidida, cap a la digital. De fet, jo vaig entrar en el govern perquè sovint m'havia queixat d'aquestes coses, d'aquesta falta de visió tecnològica. Llavors, quan el vicepresident envia el Barceló em crida i em ofereix el lloc, penso, si no l'agafes i no intentes canviar les coses, t'hauràs de callar per sempre. I llavors agafaràs alguna malaltia dolenta, perquè tot això se te quedarà dintre. I vaig dir, doncs, ho hem de provar. I vam estar 4 anys veient la realitat d'un govern. D'aquests 4 anys, el Biel Barceló no hi va estar la meitat i això va canviar qualitativament el que jo pogués fer perquè el Biel és qui realment tenia la visió tecnològica i en el moment en què ell no hi és em quedo bastant sol. Però continuem amb la inèrcia dels primers projectes i la responsabilitat més gran que tenia era ser CEO del govern, és portar la informàtica del govern, que això ja hi ha un bon berenar. Vull dir, les empreses, els governs a totes les regions són l'empresa, entre cometes, o l'organització IT més grossa. A Catalunya el CETITI és més gros que la Caixa i a les Illes Balears el govern com a infraestructura IT és més grossa que la Banca Mar, que Air Europa i que Sol Melià, per exemple. I a més, les empreses tenen, no sé, 100 aplicacions, 150. A un govern hi ha tantes aplicacions com a directors generals multiplicats per 3,5. Això vol dir que teníem gairebé 1.000 aplicacions en producció constantment que van de temes tan diferents com des de la recepta electrònica fins al joc passant per la pesca submarina. Hi ha molts negocis diferents, a més són incumbents i que vol dir que si la recepta electrònica no funciona no pots fer italià per poder anar a la farmàcia. Si no funcionen les reserves de la cadena hotelera te'n pots anar a la competència, si no funciona Melià te'n vas a Riu, però si no funciona la recepta et quedes enganxat o si no funciona l'assistència primària. Això ens converteix en una màquina molt, molt grossa IT, molt lenta, perquè vos fèieu una idea de llicències de SAP i el SAP portava les nòmines del món sanitari, portava la comptabilitat del govern, la comptabilitat pressupostària del govern i també la logística dels hospitals, es pagava 1.200.000 euros l'any de llicències de SAP. Per un govern, un país d'1.200.000 habitants, cada habitant de les illes paga €1 de SAP cada any. I això és una quantitat tremenda. Això te dona molta experiència, és molt interessant veure-ho, però a la vegada és molt lent i no es poden tocar gaires coses. Allò que deia del dia a dia, no facis experiments amb això perquè si s'atura és un problema. Fa falta un laboratori, fa falta un IDOSCAT preparant la següent passa de l'administració digital. I en quant a la resta, teníem les telecomunicacions, que això sí que va permetre fer canvis. Aprofitant les torres de telecomunicacions que servien per la TDT, varen crear la primera xarxa IoT que cobreix tot el territori amb el sistema LoRaWAN, cobreix les 4 illes, o sigui, hi ha cobertura d'IoT a les 4 illes
per posar IoT en aquest 1.000 aplicacions, poder n'hi ha 50, que en 4 anys podrien tenir IoT, o n'hi poden haver 100 en 10 anys. És igual, però dotar de sensors a moltes aplicacions de govern, de moltes qüestions, també de medi ambient, era interessant, i ja que tens una infraestructura de 60 torres que també costen molts de diners cada any, doncs aprofita-les per donar cobertura. Amb això vàrem ser els primers d'Europa, i després també vàrem convèncer les operadores perquè estenguessin fibra, i ho llegia en una revista de Mercedes que entrevistaven a gent que viu a les illes, i amb un usuari de Mercedes, la revista li pregunta: i per què ets aquí? Per què fas feina aquí? I diu: perquè són les illes més ben connectades del món. Les Illes Balears estan més ben connectades que Singapur. I llegeixes això i tens una satisfacció. Dius, mira, s'ha aconseguit canvi infraestructures, que és allò que sí que podíem fer, tirar endavant. Ara, en quant a la resta, el món polític, pel que deia del grossa que és l'organització i l'incumbent que és molt difícil fer canvis, i una cosa necessària com els laboratoris va quedar fora dels plans. També va quedar fora dels plans crear direccions generals noves per les qüestions de societat digital, fer una llei de societat digital que doni certes garanties a la ciutadania de que això és el futur i que hi podem confiar, i de que convertim en software tot allò que pugui ser software perquè som un bon lloc per fer-ho, que hi hagi una llei que ajudi, que doni garanties, tot això també va quedar fora. I, en canvi, a altres llocs, a Catalunya teniu Conselleria de Política Digital, a València, d'una direcció com érem nosaltres, n'han sortides 4, tenen la part de societat digital coberta en 2 direccions generals noves, i el govern de les Illes Balears s'ha quedat tal qual estava. Les necessitats que vaig veure durant aquests 4 anys, ja dic, al quedar-me sol, vaig veure que seria difícil que progressessin i que tiressin endavant, i ara que estem en plena crisi, tampoc. Parlem molt més d'agricultura. Parlaves de la importància de les connexions i de les Illes Balears, les illes més ben connectades del món, i aquesta setmana hem sabut d'aquest cable, el cable més llarg de fibra òptica del món, que ens connectarà amb Àfrica i amb el món, que passa per Barcelona. No sé quin impacte té això a les illes, no sé, deies per Twitter que ja ho havies comentat fa temps amb l'ara conseller Puigneró. No sé com ho valores, això. Un cable submarí és importantíssim. És molt important, perquè d'aquí a molt poc temps la pregunta més grossa que tindrem a l'hora de posar en marxa segons quins serveis que inclouran cloud i que inclouran IoT serà quina latència tinc. Això de que et pugui operar qualsevol metge a distància perquè amb el 5G no hi ha gaire latència i que te poden atendre des de qualsevol lloc del món, sí, però que estigui a prop. Perquè a mesura que ens anem lluny, tenim, per molt que vagi per fibra òptica el senyal, tenim la limitació de la velocitat de la llum, i els 50 mil·lisegons fins als Estats Units no te'ls treu ningú, per exemple. I això amb els millors dels casos, perquè si la connexió és per terra, passa per routers, i cada router li afegeix una mica més de latència, li afegeix, alguns routers li poden afegir 1 mil·lisegon de latència, i pots passar per 15 routers. I la fibra òptica marítima, en canvi, la submarina, són grans tirades de molta potència, sense interrupcions, són milers de quilòmetres sense interrupcions, i l'única limitació és la velocitat de la llum. Llavors, distància per distància, si ets una illa i molta connectivitat t'arriba per mar, si te compares la distància des d'Àsia fins a Berlín o la distància des d'Àsia fins a Mallorca, possiblement Mallorca, degut a que té un tram més gros de fibra òptica fins a Àsia marítima, tindrà una latència més baixa que no Berlín. Llavors, els berlinesos els agrada molt venir a fer feina a les illes i pensava, podràs atreure personal, si tens bons cables submarins, si tens bona connectivitat en tot el món, podràs atreure personal del centre d'Europa, de l'oest d'Europa, països nòrdics, Alemanya, perquè tu tindràs més bona latència amb Àsia.
que és el futur. Ho explicaves abans, que el cloud i molts de serveis se'n van cap a Tencent, cap a Alibaba, possiblement el que li plantarà cara a Amazon serà Alibaba Express, i també a través de Gibraltar cap a Amèrica t'estalvies passar per un bon tram de terra i si el tram de terra és Espanya en su punto neutro a Madrid a l'Hispànics, doncs encara vas millor si el pots esquivar, no? I aquesta latència que mesurarem més sovint, que ara no ens la mirem tant, però que la mirarem més, crec que feia que les illes poguessin ser un lloc estratègic si posaven cables. No ho vaig aconseguir, ho vaig posar en un pla director, tampoc també ha caigut aquesta història. Vaig aconseguir posar un cable fins a la península Estra en el projecte del règim especial de les Illes Balears, el règim econòmic que ens volíem assemblar a les Canàries. Això també ha caigut, una bona part ha quedat retallat, no han arribat a un acord amb l'Estat. I en canvi veig que ho acabeu de fer i des de Catalunya no teniu cap cable submarí. Vosaltres no teniu cap connexió submarina. Totes les connexions que teniu fins ara eren per terra. La qual cosa havíeu d'afegir tot això que explicava abans, de sempre passaràs per routers. Ara arribareu no sé, a molts llocs d'Àsia, fins i tot a través, sobretot, de Marsella. O sigui, Marsella és una cosa excepcional. Arriben 3 cables d'Àsia i alguns directament des del Japó fins a Marsella. Una punta és el Japó i l'altra punta és a Marsella. I és la forma més ràpida que hi ha a arribar al Japó, per exemple, a través de Marsella. I vosaltres estareu a través del mar a només un salt de Marsella. Així que es guanyarà moltíssima latència, que per terra ho teniu bastant més complicat. I és un avantatge estratègic grossíssim. És com en el món dels aeroports, doncs, que hi hagin escales o no hi hagin escales a l'hora de fer congressos. Fira de Barcelona no seria la mateixa si des de l'aeroport de Barcelona no hi hagués tants de vols sense escales en molts llocs. I de fet, una de les coses és que Madrid no deixa que n'hi hagin gaire, perquè encara, si no, Fira de Barcelona i Barcelona seria més potent. Això mateix, portat cap al món de la latència dels bits, és connectivitat submarina. Bueno, jo crec que això enllaça amb el que parlàvem al principi, no? De si internet és el futur o de quin és el futur. Aquest cable que ens connecta amb Àfrica, probablement els propers 1.000 milions que es connectaran a la xarxa són a Àfrica. Probablement utilitzarem serveis que ens vindran d'Àsia cada vegada més i aquesta connexió primer amb Marsella i després amb tot el continent africà i fins al sud de Gran Bretanya, crec que ens dona un avantatge competitiu, no? És l'aeroport que deies, és el per què Barcelona pot atraure talent, fires, empreses, startups. Una mica amb això que tu també proposaves per Mallorca, no sé com en deies, Bits i platja o Sol i Bits, no recordo com era. Sol i dades. Sol i dades. Sí, va ser una ocurrència. Allò que estàs pensant en coses... Teníem la consigna del vicepresident de cercar una alternativa en el model econòmic turístic i li vas donant voltes a la cosa, no? I algun dia algú diu sol i platja amb un informatiu i jo dic sol i dades i ho tuitejo en el grup de WhatsApp de la conselleria i els hi va agradar i es va començar a utilitzar i després va venir a les entrevistes el vicepresident ho deia, després va venir el Zapatero i va fer un discurs i va començar dient que nosaltres podíem ser un territori de sol i platja i vaig dir, ostres, això s'hauria de convertir en una marca ben feta i aquí van començar els problemes, perquè resulta que totes les competències que jo tenia eren per qüestions d'informàtica, amb la qual cosa no tenia cap tècnic que pogués fer un informe dient quin era el logo que s'havia de comprar del concurs que havíem fet. I vaig necessitar un any, quasi, per poder trobar algú en el govern que per mi digués quin era el logo dels 4 o 5 que s'havien presentat que s'havia de comprar. Així de ràpid som els governs, o els governs que tenim al nostre voltant. Això potser no seria el futur. Molt bé, escolta, tenim molt poc temps perquè ens hem esplaiat aquí. Crec que ha sigut un plaer sentir-te. Gràcies, Benjamí. Si algú vol fer una pregunta, la Maria Àngels. Maria Àngels vol fer una pregunta segurament relacionada amb turisme. Maria Àngels, endavant. Hola, no, jo deia que sí, jo em dedico al turisme i penso que cap govern pensa en la necessitat de diversificar la matriu productiva d'un lloc quan les coses van bé.
potser hi pensa quan les coses van malament. La meva pregunta és que potser ara és moment de tornar-hi. Benjamí, com ho veus? Sí, ara hi ha moltes coses que havien d'explicar com a teoria que s'han convertit en pràctica de cop. Que el turisme no era gaire sostenible i que era un problema i que, a més, estava cada vegada provocant sous més baixos i atreia llocs de treball menys qualificats i que provocava molts de globus al nostre voltant per entendre'ns amb el món digital. Això és una cosa que s'anava predicant, però per inèrcia continuaves. I ara ens ho han aturat de cop. A més, els llocs turístics com les Illes Balears ens podrien considerar la zona zero de la crisi econòmica. No sé a quin tant % d'atur arribarem a les illes, però serà una barbaritat per Nadal. I no sabem encara quant temps continuarà aquesta història fins que una vacuna no funcioni, etcètera. Jo crec que no hi haurà un canvi, que hi haurà una continuïtat. Això que diuen, no, quan això s'acabi, no s'acabarà. Hi haurà una continuïtat des de la situació actual. Doncs si ara no fem res, no tirarem endavant. És una qüestió de supervivència. És una mica el que ens està passant a tots ara, fent coses que no fèiem abans, perquè teníem un muntatge en el món analògic que anava tirant i en el moment en què tot això s'atura de cop, doncs ens hem de buscar una manera de continuar a la vista, continuar en marxa i que no passem a l'ombra, a l'oblit, i per això ara, per exemple, estem fent això que fa 3 mesos ni se'ns havia passat pel cap, no? Tenir aquestes converses en directe i després en diferit. No sé com serà el canvi, perquè és molt difícil, la bolla de vidre té núvols sempre, és difícil endevinar el futur, però que sense cap dubte haurem de cercar ràpidament una solució perquè no tornarà en pocs anys a ser el món com era fa 3 mesos. Alguna pregunta més? Jo només una pregunta molt ràpida i sé que tens una vessant radiofònica i radiofílica, igual que molts de nosaltres, igual que jo, i que amb tu vam compartir molts anys d'escoltar i de participar en el programa de l'orquestra del Jordi Vendrell de Catalunya Ràdio. Que em parles una mica d'aquell temps i del que vas publicant tu dels diaris del Jordi o de les anotacions que feia el Jordi Vendrell de cada programa que ho tens publicat al teu web. Sí, el Jordi Vendrell el seguia en el seu programa L'Internauta. De fet, el seguia en el programa d'abans de L'Internauta. A les 2 o 3 de la matinada, dissabte, diumenge, feia un programa d'una lletra del diccionari. I recordo un programa en el qual van analitzar, o una paraula del diccionari, perdó, van analitzar la paraula internet amb en Vicent Partal i em va semblar fantàstic. I sembla que amb algú de la direcció de Catalunya Ràdio també li va agradar molt i li va encarregar per la següent temporada un programa que anés només sobre internet i que, a més el convidat va ser en Partal perquè el Vendrell no coneixia ningú. I aquí és quan el conec perquè li envio una pregunta i a més, com en aquell moment la pregunta era per poder-me connectar a internet, que teníem molts problemes, li vaig enviar per fax. I el Jordi Vendrell me va contestar el mateix dia també per fax i em va dir que em parlarien en el programa i bé, després vam parlar per telèfon, em va convidar i d'aquí poc després me connectava a internet, ja ho aconseguia finalment i amb el Vendrell vam fer amistat i em va dir que m'havia de dedicar a la divulgació de qüestions de la xarxa, que era en aquell moment el que a ell li interessava de veritat. El Vendrell sempre deia que era un home de fer feines i la feina que li havien encarregat era internet i llavors ell la vivia cada dia. I vàrem fer moltes feines plegats. Ell escrivia per La Vanguardia, alguns articles els fèiem a 4 mans i també amb el programa L'Internauta hi anava sovint. I quan va morir, l'any 2001, en el seu ordinador vàrem trobar un llibre en el qual explicava el relat de la posada en marxa del programa L'Orquestra
I quan algú ha deixat un llibre que no l'ha publicat, no saps ben bé si poder estàs fent una putada publicar-lo, perquè si no l'ha publicat ell, per alguna cosa serà, preguntes. Aquesta cosa la varen consultar amb el Partal, la varen consultar amb el Monzó, a tots els hi va semblar que allò era perfectament publicable i que, a més s'havia de publicar. I com estàvem molt enfeinats, doncs no ho havíem fet. I ara, com estic a l'atur i tinc més temps, i aquesta cosa de fer alguna cosa que te mantingui, que se'n recordin de tu, dic, doncs anem a publicar-lo i ho farem amb els mitjans que tinc, que és el blog. I l'he anat publicant aquí amb la idea de trobar algú que el passi a paper i a e-book, i a la versió d'e-book afegir uns quants articles més que ell escrivia a la contraportada de l'Observador. I si aquests articles extra, que són entrevistes amb gent de la ràdio, de la contraportada de l'Observador, aconseguim els drets d'autor, que l'Observador ja no existeix, i ho podem incloure amb el llibre, se podria fer un llibre digital amb un extra. I que el que he fet en el blog és perquè creiem que aquella història de com se va muntar allò era molt interessant i que ell tenia ganes que se sapigués, que poder no ho va fer perquè surten molts noms i moltes coses, i poder no volia problemes mentre ell encara estava fent feina en aquest món, possiblement el guardava per quan, és el que vam pensar, per quan se jubilés. I també serveix pels que ens agrada la ràdio i ens agraden els podcasts per aprendre bastant de la manera de fer ràdio. Ho explica molt a fons les seves reflexions sobre el format del programa a l'orquestra, com el munta, com troba que és un problema que es trepitgin, com intenta equilibrar els convidats. Tot això que explica és molt útil perquè el món audiovisual ens està agafant més força. De fet, crec que d'aquesta crisi una de les coses que traurem és escriure menys a les xarxes, perquè sovint quan escrivim se'ns malinterpreta i se creen uns malentesos i uns problemes molt grossos. També passa en el món empresarial amb els correus electrònics. I ara que ens hem atrevit a xerrar en persona i a modular les coses que diem amb la veu i amb la cara, resulta que tot és més fàcil i tot és més amable i no hi ha tants malentesos i crec que escriurem menys i que hi haurà molta més gent publicant en format d'àudio i en format d'imatge com estem fent ara. I llegir consells com els del Jordi són molt inspiradors perquè ell era un avançat amb aquestes coses. Tenia un sentit del ritme i de la comunicació molt, molt agut. Molt bé, escolta, hem començat parlant de futur i hem acabat parlant del futur de la ràdio i de la paraula amb un temps de vídeo, de comunicacions audiovisuals, de podcasts, de més comunicació que mai, i crec que ha estat molt interessant tot el que ens has explicat. Agrair-t'ho una vegada més, agrair tots els que heu vingut aquí, els habituals i els nous. La setmana que ve tenim una convidada, encara no podem confirmar el nom perquè estem acabant de tancar, però que també serà molt interessant. Molt bé, us convido la setmana que ve. Si no, això que tindreu demà penjat a YouTube, podeu repassar-lo, revisar-lo, compartir-lo i el que vulgueu. Gràcies una vegada més. Adéu-siau. Gràcies.